Hola, molt bon vesprada. Avui anem a parlar-los d'un curtmetratge que porta una idea molt clara en el seu títol. Quan ho diga, van entendre-ho de seguida. Volem un poble net. És el títol d'un curtmetratge que es porta fins a la localitat de Bellreguard. Volen saber d'on ve, per què i qui ha treballat en aquest curtmetratge titulat Volem un poble net, perquè el missatge que llança el podríem aplicar en qualsevol localitat. Parlem d'aquest curtmetratge Volem un poble net. Així és que anem a parlar d'aquest treball audiovisual. Què ha implicat a xiquets i xiquetes de la localitat de Bellreguard, tot a través del Consell de Xiquets i Xiquetes d'aquesta localitat? I es presenta ja als convidats que ens acompanyen. Tots ells han participat d'una manera o d'altra en aquest curtmetratge. Asier Escrivà, que és veí de Bellreguard, però també conseller de 5è de primària del Consell de Xiquetes i Xiquets de Bellreguard. Asier, molt bona vesprada. Bueno, satisfet amb el teu treball com a actor en el curtmetratge? Sí. Ara ens ho contaràs. I també s'acompanya Clàudia Arlandis, que és vicepresidenta del Consell de Xiquetes i Xiquets de Bellreguard. Clàudia, molt bona vesprada. Bona vesprada. I també s'acompanya per parlar d'aquesta iniciativa que implica el Consell de Xiquetes i Xiquets de Bellreguard, l'alcalde de la localitat, Àlex Ruiz. Àlex, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, s'ho comentava ara, veurem l'experiència de Clàudia i Asier en aquest curtmetratge, que recordem, al final de l'entrevista veurem el curtmetratge, que per cert, durant estos dies estem llançant-lo per Telesafor, i alguns de vostès ja l'hauran vist, però en acabar l'entrevista el tornarem a llançar íntegre. Però Àlex, comenta'ns, perquè estem parlant del Consell de Xiquetes i Xiquets, i crec que ja hem parlat alguna vegada d'aquest organisme, i el curtmetratge, que és de la línia de treball, no?, d'aquest Consell. Exacte. El Consell de Xiquetes i Xiquets és un òrgan que està contemplat dintre del Reglament de Participació Ciutadana de Bellreguard, i és un òrgan que es va posar en funcionament l'any 2016 per primera vegada, per ser un mecanisme en el qual els xiquets i les xiquetes de Bellreguard tingueren veu i tingueren participació directa, interlocució directa amb l'Ajuntament. Dintre d'aquestes activitats que desenvolupen, el Consell de Xiquetes i Xiquets és un organisme de participació, com deia, en el qual el que pretenem sobretot és educar i fomentar els valors democràtics i els valors cívics per millorar la nostra societat, no? Els xiquets i les xiquetes són el futur, i que millor que començar per ells, per ser una societat més democràtica, una societat més participativa i més compromesa amb el nostre voltant, no? Dintre d'aquestes activitats, enguany s'ha decidit gravar aquest curtmetratge amb aquest missatge que deies, no?, de que volem un poble net. La neteja d'un poble, i sobretot evitar a aquells que fan aquesta brutícia, és molt important per a la tranquil·litat quotidiana d'una societat, no?, per aquesta convivència agradable. Sí. Clàudia, com a vicepresidenta del Consell de Xiquetes i Xiquets de Bellreguard, conta'ns com ha estat la teva experiència, què és el que fas en aquest curtmetratge, quin és el teu paper? Pues el meu paper és de, junt a ell, és d'una ciutadana en el poble que veu que una dona en el seu gos caga i no ho arreplega. I clar, li crideu. I jo tinc que queixar-me. I tu veus, normal, tu si vegués això, ho faries, actuaries de la mateixa manera? Tu trobaries, perquè no és normal, no?, que una persona deixi que el seu gos o gossa faci les seves necessitats i no ho arreplegui. Això no és normal. I a veure, i en el teu cas, Asier, també veí del poble, i el curtmetratge, sí, com compta? Com ha estat l'experiència? Si ha sigut difícil? Has tingut que estudiar massa el diàleg? O t'ho has passat bé? O... Com era una pel·lícula muda, no va faltar saber-se el diàleg. I això és un punt a favor. Va ser una experiència inolvidable perquè me vas divertir molt, i el meu paper va ser de
quan vam acabar de parlar, me va tocar xafar l'excrement. Ah, el va tocar a tu. Sí. Però va ser real, no. La xafada? Sí, no. La xafada sí que va ser real, però l'excrement no era real. Ah, l'excrement, ah, i n'hi ha truco. Sí. Truco de cinema, és el que tenen els actors i actrius, que tenen, però quin, aleshores, que era de plàstic o...? Plastelina. De plastelina, ah, clar. Però bueno, això no ho comptes massa fort perquè no desvelar el secret. I vau estar, tot ho vau gravar en un matí, una vesprada, un cap de setmana, com va anar la gravació? En un matí. En un matí ho vau i... Dissabte. En un dissabte pel matí, sí, vareu gravar tot. N'hi havia... Esteu els dos, n'hi ha més gent... N'hi ha més gent. N'hi ha més gent. I com es va fer la tria? La elecció de la gent que hi sigui en el curtmetratge? Si el senyor alcalde vol dir alguna cosa, que aporte, eh? Com ho vau fer? Va haver un càsting o... O vau triar entre vosaltres? Es vau reunir? No, Anna va repartir papers. Sí, Anna és Anna Canet, la directora, sí, no? Sí, i vam anar al lloc més vell de tot el poble. Al més vell? Sí. I allí pues, van gravar. Ah. I després, suposo, quan vau veure... Perquè és el primer treball vostre que feu en curtmetratge, en sí, cinema, sí, en audiovisual. Quan es vau veure, vos va agradar o vos veu raros? Us va agradar? Sí, sobretot per la vestimenta jo me veia molt rara, però sí, ens va agradar. I les vostres famílies, els vostres amics, què opinen? Pues que està xulo. No està xulo? Sí, i és divertit per com anem vestits. Després ho veurem, exactament el vestuari, no? La vestimenta del curtmetratge. I cregueu que es fa falta més curtmetratges com aquest? Perquè si es fa per el tema de la neteja dels excrements dels gossos, és que n'hi ha molta gent incívica, no? Sí. Faria falta més curtmetratges per a conscienciar a la gent? Què penses? Home, ojalà que no, perquè és una cosa que embruta el poble, però si es tenen que fer més es faran. Ah, doncs ho tens molt, molt clar. I tu, Asier, si fa falta un altre, tu sí, també estàs disposat a participar? Sí, estic disposat a participar. I també dirigir algun curtmetratge, s'ho plantegeu, de fer vosaltres alguna idea que tingueu? S'ho plantegeu, si vos ha agradat el cuquet, vos sí, pica? Sí, quan sigui un poc més major. Quan sigui més major? Sí. Estudiaràs tot això per a dedicar-te un poc al cinema? Sí. Pues ahí queda, pues està bé, no? Despertar aquest interès. I els videojocs un poquet. Els videojocs, això ja és una altra història també. Bueno, i la vostra experiència en el Consell de Xiquetes i Xiquets de Bellreguard, què vos sembla aquesta iniciativa que ja fa uns anys que està portant-se a terme, fa un parell d'anys, què vos sembla? Jo estos dos anys estan molt bé junta Alba i l'Ajuntament, i la veritat és que està bé provar coses diferents de vegada en quan. I Àlex, com a alcalde, està donant el Consell, perquè has dit que en 2007 es va posar en marxa aquest Consell de Xiquetes i Xiquets, ha donat i està donant els fruits que s'esperava? Sí, jo crec que fins i tot més, no? Perquè la veritat és un procés democràtic, no? Des de la conformació fins a les decisions que prenen o les propostes que ens traslladen. La seva elecció com a consellers se fa en les seues classes en el col·legi. Ells presenten la seva candidatura i són la resta de companys qui trien els consellers. I després d'aixòs consellers són els que trien els vicepresidents, perquè la presidència és un òrgan formal, per tant el presideix un regidor de l'Ajuntament, en aquest cas el regidor d'Educació, però les vicepresidències les ocupen la vicepresidència primera, un alumne o alumna de 6è, i la vicepresidència segona, un alumne o una alumna de 5è. Clàudia és la vicepresidenta i Clàudia és la primera edició del Consell de Xiquetes i Xiquets que ha estat els dos cursos complets, perquè ella és, diguem-ne, la de les primers alumnes que es graduen, no? Com a consellers, perquè ella acaba en guany, està, diguem-ne, d'una manera per a que estiguen durant els cursos de 5è i 6è, i en 6è ja passen després a primer d'ESO, i a partir d'ahir tenim el que és la Casa de Joventut, que si ells volen continuar en aquestes dinàmiques de participació,
tenen aquesta casa de joventut que hem posat en funcionament des d'aquest curs també per a que tot allò que han après doncs, ho continuen desenvolupant. No? Com et deia, des d'aixos inicis, o sigui, des de ja la seva elecció com a consellers, clar, uno ha d'estar, diguem-ne, ja compromès d'eixida per saber allà l'òrgan on va estar participant. Per tant, jo estic content, no, jo estic desvanit amb elles i ells perquè realment són xiquetes i xiquets molt compromesos amb el poble, no? Ells, a banda de les que són les seues activitats dintre del que està programat en el Consell de Xiquetes i Xiquets, han participat, per exemple, en el desenvolupament de la Llei Valenciana d'Infància i Adolescència. El Consell de Xiquetes i Xiquets de Berrobar va ser un dels consells del País Valencià que va col·laborar amb les seues aportacions al desenvolupament d'aquesta nova llei. També vam tindre fa unes setmanes a uns xiquets i xiquetes de Vallecas, de Madrid, que van estar convivint amb ells durant un cap de setmana. O sigui que s'ha de tindre aquesta iniciativa també, no?, per participar des de tan xicotets tampoc, perquè ja no són tan xicotets, no?, des de tan jovenets. També, a banda de totes les activitats extraescolars i tot allò que fan a banda del col·legi, s'ha de tindre també aquest compromís per a que la resta del temps que tens lliure també dedicar-lo al que diguem el bé comú, no?, perquè ells estan aportant molt al bé comú. I això és una prova a les propostes que ens fan una vegada acaben el curs a l'Ajuntament d'allò que ells volen que millorem en el poble. Clar, Clàudia i Asier, estem parlant de compromís, d'implicació, de responsabilitat, de treballar pel poble. Jo veig quasi dos futurs polítics, polític i política. S'ho vau plantejar, dedicar-vos a la política de majors? No. Miren una cara com hem dit, ni pensar-ho. Però cregueu que és una tasca que és molt massa responsabilitat ser polític o no voleu donar aquest pas? No volem donar aquest pas. I per què? Perquè no vull ser com en Rajoy. No, però n'hi ha, afortunadament, o n'hi ha varietat i n'hi ha més polítics. Sí. N'hi ha de tots els colors i de totes les valoracions. Doncs bé, moltes gràcies. Com deia, ara anem a veure aquest curtmetratge. Volem un poble net. Un curtmetratge que està dirigit per Anna Canet i realitzat per Vicent Llodrà. I, com dèieu, repetireu l'experiència? Sí. Sí? Pues quan feu un altre curtmetratge ja sabeu que teniu que vindre ací i parlem d'ell i el veiem. Vale? Fem l'estrena mundial del pròxim curt ací en Telesaforval. Vale. Compromesos? Sí. Perfecte. I continueu, no?, en el Consell de Xiquetes i Xiquets. Jo sí. Tu també. No. A veure, està dient-me Àlex que Clàudia acaba. Sí, Clàudia acaba perquè, com deia... Però deies, pot passar a la Casa de Joventut, perquè el projecte està dirigit a xiquets entre 10 i 12 anys, que per tant són els alumnes de 5è i 6è. Però jo, si em permets, abans de despedir-nos, voldria agrair-los als consellers i conselleres de 6è, que acaben en guany, no? Aixos dos anys que han dedicat a fer les seues aportacions per millorar el nostre poble. També m'agradaria agrair a Alba Àngel, que és la dinamitzadora del Consell de Xiquetes i Xiquets, que és qui es coordina tota la seva tasca que fa, perquè nosaltres som els polítics, som els que donem la cara, no? Però si no fora per aquestes persones que treballen darrere, coses boniques com aquestes moltes vegades no podrien tirar endavant, o quasi totes les vegades, no? I també agrair-vos a Telesafor que ens hagueu acollit, no?, i estigueu fent aquesta difusió d'aquest curtmetratge, perquè pensem que el treball que estan fent aquests xiquets i xiquetes cal la pena donar-lo a conèixer i que més localitats se sumen a poder posar en funcionament òrgans d'aquest tipus que millorarien i molt la nostra societat. N'hi ha que donar suport al treball de gent jove com Clàudia i Asier a través d'aquestes iniciatives municipals que són per el benefici, per l'interès general. Volem un poble net per a
Teniu gos o gosa vosaltres? No. No. Si tinguéreu gos o gosa ja sabíeu el que hagut de fer, no? Sí. Que quede sí. Molt ben clar. I per això, per aquest interès general de tota una societat, en aquest cas la ciutadania de Bereguard. Asier, Clàudia, Àlex, moltes gràcies per acompanyar-nos. Vale. I ja sabeu, un pròxim treball, veniu així, vale? Vale, ens veiem. Sí. Fins una pròxima. Ja saben, estem parlant d'aquest curtmetratge, Volem un poble net. I ara anem a disfrutar d'aquest treball que afecta i que implica gent tan jove com Clàudia i Asier, amb aquestes idees tan clares en benefici de tota la ciutadania, en aquest cas de Bereguard. Ens deixem amb aquests treballs.